I és que han fet falta quasi 18 anys des de la fundació de l'associació perquè les dones tinguem avui el poder total i absolut del poble. Perdoneu, però algú havia de dir. Ja farà uns 361 dies, molts de nosaltres ens vam acomiadar de l'espectacle del diumenge amb la sentida frase: au, ja s'ha acabat, ara fins l'any que ve. Doncs l'espera ha arribat a la fi. Després d'un any que de ben segur que per molts de vosaltres s'ha fet llarg i complicat, aquí i ara podem dir que avui comença la Festa Major de Puigverd de Lleida de l'any 2011. No volem, en aquests moments d'alegria, deixar de recordar tants amics, familiars i coneguts que l'any passat van compartir aquests dies amb nosaltres i que aquest any, malauradament, no hi són presents. Per tots ells i pel Casimir, un petó. Tot seguit passem, us presentem el nostre pregó. Els de sempre, els més nous, gossos i gats, mules i bous, periquitos i culers, turistes i badocs, polítics i apolítics, creguts i descreguts, públic sempre generós, pareu ben bé les orelles, que no se us escapi res. Us donem la benvinguda a aquest nostre pregó. Que les muses ens inspirin i que ens empari Sant Jordi gloriós. Visca la Festa Major. Saludem l'autoritat, alcalde, regidors i tots els que treballeu en aquest ajuntament. I a tots vosaltres també, estimats contribuents, que pagueu tots els impostos religiosament. Ciutadans, amics, coneguts i saludats, i també tots els absents. Peluts i pelats, de gorra i de barret, de brau, de ruc i de cat, de golf i de petanca, de cavall i de peu, de quad i de BTT. A tots plegats us convidem a escoltar la nostra crida, festiva i inofensiva i sobretot innocent. Puigverdens i puigverdenques, puigverdins i puigverdines, puigverdins i puigverdines, som i serem. Paraules lliures al vent, els versos són les onades del nostre intrèpid vaixell. Bona Festa Major a tothom.